Zoe Canales, amb la prova que Carrer Lliure ha dit que era la reina del campionat, pel nivell de la gent que hi havia davant, en els 8 primers llocs, no? Al final has quedat tercer amb una prova tan cara. Com ho valores? Bé, o sigui, suposo que anava amb la ment de guanyar l'or. És el que té, és el que has dit, és la reina prova. Òbviament, estic satisfet però no estic content, però bueno, és el que hi ha, o sigui, jo accepto molt bé la derrota. Han guanyat al final, han tingut més forces i res, vull tornar a córrer per tenir la meva revanxa. D'aquí 2 setmanes? Esperem, estic a l'espera de la selecció, però suposo que sí. O sigui, ara tinc una mica entre el cap que potser he perdut la classificació al Mundial, però bueno, és el que hi ha i suposo que estic dins de l'europeu, suposo, estem a l'espera, però sí, si pot ser a l'europeu, doncs... Estaràs a l'europeu, estaràs segur, ja ho veuràs. Molta sort i moltes gràcies.